T'he buscat per tot arreu. Deessa. Sí, és aquest anell. Però què dius? No ho entenc. Per què em dius deessa a mi? Estàs molt sola ara, oi? Què? Ho sé tot de tu. He procurat informar-me'n bé. No tens pares. L'única amiga de debò que tens per consolar-te en els mals moments és una gata. I està enterrada aquí. Es pot saber qui ets, tu? Ja ho veig, que en saps moltes coses de mi, però per què? Que per què? Amb quin objectiu, vols dir? Vull fer desaparèixer aquest anell. T'ho recompensaré, no pateixis. Mira, ja ho sé. Què et sembla si a canvi faig ressuscitar la teva estimada gateta? La Shi-chan? M'estàs dient que pots fer ressuscitar la Shi-chan? Ho dius de debò, que li pots tornar la vida? Sí, i tant. Fent servir l'anell que portes no em costarà gens ni mica, perquè aquest anell és diví. Ostres, té superpoders! Posa-la aquí dins, afanya't. Un cop dins es trencarà i amb el seu poder li podré tornar la vida a la teva gateta. És l'anell de la mare. Va. No ho acabo d'entendre, això que diu de la deessa. Però si així aconsegueixo que la Shi-chan torni a ser amb mi... No vull estar sola. No em vull sentir sola. Què fas? Atura't! Kazune, per què ho has fet? T'has fet mal? Sembla mentida. Vinc perquè estic preocupat per tu i et trobo volent ressuscitar els morts. Que no ho veus, que és impossible, tu també? Només saps mirar cap al passat o què? Que no em vas dir que era tan important aquest anell per tu? Què passa? Que era mentida! Ara que ja l'havia entabanat. Tantes ganes en tens de convertir-la en una deessa? Només ho he fet perquè aquest anell és molt important per ella. Tant me fa si es converteix en deessa o no. Vaja, vaja. Doncs si no hi ha més remei, hauré de fer servir el meu poder. Si vols l'anell, vine-me'l a prendre. Mare meva, però d'on les han tret aquestes armes que tenen aquests dos? Karin, això és perillós per una noia. Fuig ara mateix, va. Vols dir que pots lluitar amb aquesta ferida que tens a la mà? Així és com un home demostra el seu valor. Vés-te'n, va! No te m'escaparàs! No entenc res de res. De què va tot això? Què és això d'una deessa? Però si només sóc una noia normal i corrent, jo. Espero que no li passi res a en Kazune. L'he d'ajudar d'alguna manera. Però què puc fer? Quina sort que no t'hagi passat res, Karin. Himeka! He vist marxar en Kazune i se'l veia tan espantat i tan nerviós que ara patia per tu. Què en saps tu de mi? Quin misteri hi ha? Digue-m'ho, sisplau. Què? Doncs... M'ho has de dir, ho he de saber. Doncs... Ara el que hem de fer és fugir d'aquí. Després ja en parlarem. Ah! No, per què no? Per què ens els trobarem a ells? Es pot saber què hi feu aquí, vosaltres? Ai, és que m'he equivocat de camí, perdona. Aquí feu nosa, no puc estar per vosaltres i lluitar alhora. No sé si ho saps, nano, però lluitar 3 contra 1 és de covards. Tu mateix. Sisplau, policia! Ara ve algú, no podem continuar lluitant. Però no et pensis que quedarà així, això! Uf, que bé, quina sort se n'ha anat. Com es pot ser tan inconscient? Escolta, Kazune, qui era aquest noi que se n'acaba d'anar? No sé què m'ha dit d'una deessa. Tu saps, oi, de què va tot això?
tot això de l'anell i de la deessa i no sé què. Va, explica-m'ho, sisplau. Entesos, entesos. Segurament tens raó. Després de tot el que has vist, hi tens dret. Demà pots venir a casa nostra i t'ho explicaré tot, amb pèls i senyals. Fins demà. Perdona, Karin. Al final, a tu també t'hi hem embolicat. Ja tot torna a ser com sempre. Sembla un somni, tot el que va passar ahir.